I 12 dies després, l'Iberostar Palma reprèn la competició. Els de Félix Alonso han aprofitat l'aturada per la Copa Princesa per recarregar piles, sobretot anímicament. L'equip visita el Tau Castelló amb la necessitat imperiosa de guanyar després de 4 derrotes consecutives que l'han col·locat com a coer. El Palma no podrà comptar amb el lesionat Joan Tomàs. En roda de premsa, Carles Vivià, un dels pesos pesants del vestidor, ha reconegut que l'equip està tocat, però confia treure la situació endavant. Me jode, me molesta, me da rabia, porque bueno, al final es complicado, ¿no? Ves que van pasando partidos, que has perdido muchos partidos al final en los últimos minutos y el no poder ayudar como el año pasado o como otros años, no poder ayudar en esos y que no salgan las cosas como uno espera. Vamos a intentar que esto pase. El primer paso es ganar en Castellón.